Benvinguts a aquest nou vídeo del curs de Godot, on començarem a entendre com comunicar les escenes entre si. Tal com s'explica en la teoria, començarem creant diverses àrees 2D tant en el nostre enemic com en el nostre personatge principal. Aquesta àrea 2D és un tipus de node que ens ajuda a detectar col·lisions que no són físiques, és a dir, moments en el que altres objectes o àrees han entrat dins de la nostra zona. Crearem una àrea a la que li direm attack, que és l'àrea del blob que farà mal a la nostra protagonista, i tal com expliquem en la teoria, la ficarem en la capa 3 i en la màscara 2. Podem, com veiem així, donar noms a les capes per a tindre més clar quina capa és cadascuna. En aquest cas li hem dit horde i attack, però podríem haver especificat encara més per a diferenciar després la capa d'atac del monstre de la capa d'atac de la nostra protagonista, que veurem en el tema següent. Ara fem el mateix en la nostra protagonista Aina i anem a crear l'àrea on va rebre dany. Recordem que en aquest cas hem de crear-la al revés. La màscara i la capa estaran al revés que estan en el nostre enemic. Si el nostre enemic ataca en la capa 3 i està en la màscara 2, en aquest cas serà al revés. L'Aina rep mal en la capa 2 i s'entera o està en la màscara 3. Ara, en el nostre enemic, anem a crear-li una senyal a l'àrea 2D. Les senyals específiques dels diferents nodes estan en la part dreta de l'inspector, en la pestanya de nodes. I li hem creat una senyal on àrea 2D enter. Aquesta senyal vota quan la nostra àrea 2D, en aquest cas la de l'enemic, detecta l'entrada d'una altra àrea 2D. I simplement el que anem a fer és cridar al nostre arxiu de variables globals, al nostre autoload, que hauríem d'haver creat tal com s'ha explicat en la teoria, i cridar al mètode heart, que és el que li resta vida a l'Aina. Ara anem a alguna de les nostres escenes, col·loquem tant l'Aina com l'enemic i provem l'escena. Així podem veure un error molt típic, el blob no arriba a tocar l'àrea 2D de l'Aina. Per què? Perquè la seva col·lisió física és més gran que l'àrea 2D. La solució és simplement fer la col·lisió física de l'Aina més menudeta que la seva àrea 2D. O fer la col·lisió del blob física, la part física del blob també més menudeta que la seva àrea 2D en la que fa mal. Ara, quan provem l'escena i l'Aina i el blob es toquen, podem veure en la nostra consola com l'Aina està perdent vida. Però aquest sistema té un problema, i és que el blob restarà vida a l'Aina en qualsevol àrea 2D que es trobi. No importa si és la de l'Aina o una altra àrea 2D que estigui en el nostre escenari. I això ho hem de solucionar. La solució passa per que el blob siga conscient de si està tocant l'Aina o qualsevol altra cosa dins del mètode de l'àrea 2D. Per això, el que farem serà afegir al nostre personatge principal a un grup al que li direm player, un grup que només estarà format per aquesta escena, per el nostre personatge principal. Després, en el blob, per una part, és una bona pràctica tindre una variable que indique quanta vida resta o quant de mal fa. Pot ser una variable normal o podem ficar-li el add_export per a que sigui una variable que podem veure des de l'inspector. I ara, quan creem el nostre mètode onAreaEnter, el que anem a fer és comprovar si el pare d'aquesta àrea que ha entrat pertany al grup player. Si pertany al grup
player cridarem el mètode hard de globals per a poder restar-li vida a la eina. I en lloc de ficar ahí un número a l'atxar, utilitzarem la nostra variable per si aquest canvia, que canvia de manera automàtica. De forma similar, en lloc del mètode onAreaEnter, es podria utilitzar el mètode onBodyEnter, ja que la eina és un caràcter body 2D, i així sols haurien de comprovar si el propi body pertany al grup player. Ara, en executar la nostra escena, podrem veure que el blue continua restant-li vida a la eina, però el codi està molt més estructurat. I això és tot per aquesta lliçó. Ens veiem en la següent.